despedimos y esto fue todo, amigos. ¿Vale? Més que res, perquè aquí bueno, estem cansats. Què vols fer? És el que hi ha. Escolteu, abans hem tocat la jota de Vandellós, no? Som un país de jota, també. Doncs pues, aquesta jota que tocarem ara és del meu poble. I com que és del meu poble, la reivindico com a patrimoni nacional de la humanitat. Vale? I forma part dels països catalans. A veure, tanta sardana i tanta hòstia. La jota forma part del nostre ser. I com diuen al meu poble, la Maria la Margalida diu que la va dir tothom. Gracias. Adiós.